Comencem amb una dada. Sabíeu que a Catalunya i a Espanya, tot i l'esplendor del futbol femení, les dones protagonitzen menys del 5% de les portades esportives? Però i si us digués que l'esport femení és una oportunitat de mercat més gran del segle XXI? Benvinguts i benvingudes als podcasts de Power, el projecte europeu d'Erasmus Plus Esport, en col·laboració amb la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Soc la Inés de l'Arco i avui parlarem amb una dona que està a la trinxera de les redaccions canviant el relat des de dins. Ens acompanya la Begoña Villarrubia, llicenciada en Ciències de la Informació, periodista de Mundo Deportivo des del 1994 i guanyadora del Premi Dona i Esport gràcies a la seva tasca en fomentar l'esport femení. Actualment segueix la selecció espanyola femenina de futbol, havent cobert 3 mundials i 2 Eurocopes. Però a més, la Begoña és una impulsora de la igualtat. Organitza la Gala Femenina Europea i, a més de col·laborar amb diferents mitjans, també ho fa en el cicle Dones amb Impacte de l'Ajuntament de Barcelona. Begoña, benvinguda, un privilegi. Gràcies, Inés, encantada d'estar aquí. Avui parlarem amb tu de quina és la representació de l'esport femení en els mitjans de comunicació. Segons les dades de l'estudi Power, demostra que quan es dona una cobertura de qualitat, l'audiència del públic en general és bastant positiva. I moltes vegades fem servir l'argument de que no hi ha demanda d'esport femení per no parlar-ne. Tu què en penses al respecte? Això de l'esport femení no interessa, tot això ja no serveix. Ja és un argument que ja no té fundament i que, a més, no és veritat. Aleshores, nosaltres al Mundo Deportivo hem comprovat que tu, quan dones esport femení, hi ha al darrere una expectació i una audiència molt interessant que no deixa de créixer, no només entre dones, sinó entre dones i homes, entre nenes i nens, i això és una realitat. Llavors, què passa? Que quan em diuen això de que és que no interessa, no genera, tal, diríem, nosaltres a Mundo Deportivo tenim uns medidors de clics. Tu, quan fas una notícia, tu saps si l'ha vist molta gent, poca gent, com les audiències de televisió, però en la web. I ara, en la web, l'esport femení està a l'alçada de la Fórmula 1. Estem parlant que està molt per sobre del bàsquet, està per darrere del futbol, perquè el futbol és un transatlàntic, però l'esport femení, el futbol femení està darrere de futbol, de tenis, de motos i està a l'alçada de la Fórmula 1. Això vol dir que hi ha moltíssima expectació. Et parlo de futbol femení perquè és el que més s'està venent ara perquè és l'esport rei a Espanya, no? Però si se li dona l'oportunitat a altres disciplines femenines, jo estic segura que hi haurà una empenta important i que això anirà cada cop a més. Hi ha algun protocol al Mundo Deportivo per intentar trencar la desigualtat a l'hora de relatar i de donar espai a l'esport femení respecte al masculí? És una cosa que depèn més del periodista? Com organitzeu dins del Mundo Deportivo aquesta equitat entre homes i dones en l'esport? No hi ha cap protocol. El que passa que quan els periodistes veiem que l'esport femení està pujant tant, t'has d'implicar sí o sí, t'has de pujar al carro, no? Jo quan vaig començar era un tema més reivindicatiu, de dir, ho he de fer perquè soc dona i trobo que això s'ha de fer, no? Potser amb aquella vessant, no? Però ara ja no és aquella vessant reivindicativa, ara hi ha un equip de periodistes que tots s'han adonat que això tira, dona clics, genera audiència i s'ha de fer. Tot i així, com dius tu, encara és molt insuficient, encara hi ha molts periodistes reacis. Hi ha un problema real, que tu el saps bé, que no hi ha dones en càrrecs de responsabilitat i de decisió. Això frena molt aquesta evolució i llavors hem de posar tots el nostre gra de sorra, potser amb aquella idea de dir anem tots a empantar, no? Perquè si no, bé, ni protocols ni res, vull dir, és una cosa molt individual. Entenc. A més, hi ha una dada curiosa que indica també l'informe Power, que és que les marques inverteixen en valor d'empoderament. Llavors, si els mitjans de comunicació no parlen d'esport femení, que justament és una part de l'empoderament de la dona, estan perdent vendes, clics i diners. És que, a més, qualsevol mitjà de comunicació que tingui una mica de visió de futur se n'adonaria d'això que estàs veient. Les marques estan apostant molt per l'esport femení
I no perquè només venguin productes a dones, sinó perquè hi ha molt home consumidor també d'esport femení. I és una font que, bé, ens aniríem al Mundial de Futbol, als Jocs Olímpics, als grans slams de tenis i te n'adonaries la quantitat de marques que estan apostant només pel femení, el masculí ja no el volen, no? Llavors, perdre tot aquest... Sí. Perdre aquest mercat és de tontos, la veritat. Llavors, trobo que veuen molt interessant perquè l'esport femení dona un valor que el masculí no dona. El masculí, primer que ha tocat bastant sostre ja, està una mica cremat, ¿vale? I després l'esport femení encara reconcilia molt amb el que és el fair play de l'esport, els valors, està molt relacionat amb això, no està tan contaminat com és l'esport masculí, entre cometes, no dic que estigui del tot contaminat, però hi ha aquell terreny verge que moltes marques han vist que és una oportunitat de negoci molt xula. Llavors allà sí que trobo que s'estan perdent no només lectors, sinó també patrocinadors. Tu quines bones pràctiques fas servir en el teu dia a dia justament per fomentar l'esport femení? Crec que és molt important tractar l'esport femení amb rigor. Hi ha molta condescendència. Que mones, que tal... No, amb rigor. Això és molt important. I després amb professionalitat. Crec que l'esport femení et dona l'oportunitat de ser molt professional. Jo encara puc entrevistar una jugadora com t'estic parlant tu, fer un cafè amb ella i tal, no? Amb els homes això ja costa més, hi ha una barrera, ja ho saps, amb els clubs, molt important, tens el cap de premsa, tens la gent que t'està mirant, tens l'altre que t'està comptant el temps. Clar, a mi l'esport femení m'ha reconciliat molt amb la professió i això em fa molta il·lusió, però crec que s'ha de tractar amb rigor, amb professionalitat. Afortunadament hi ha cada cop més periodistes que estan tractant l'esport femení com cal i això és molt important. És que justament t'anava a preguntar això, no? Creus que hi ha, sota la teva experiència i visió, la mateixa rigorositat entre l'esport femení i el masculí? O això és més una cosa de les dones periodistes i no tant dels homes? No crec que sigui tant homes i dones, mira que et dic, sinó com un tema de visió, no? De vegades encara hi ha un esport femení, un tractament de l'esport femení molt, molt dolent, de cosificació de la dona, de fer el llistat de les més guapes del Mundial, les més sexis de los Juegos, això encara. I ja no dic la nòvia de... Jo recordo un titular de la Paula Badosa, la nòvia de Broncano, que és això, en premsa esportiva. O, per exemple, quan van guanyar la pilota d'or l'Aitana Bonmatí i el Rodri Angar i l'Aitana han patit en una portada d'un diari molt venut. Això l'any passat, no en el segle XX, això l'any passat, no? Llavors costa, fa mal a la vista quan trobes encara aquestes males praxis. He de dir que, igualment, jo quan vaig anar aquest estiu a l'Eurocopa, per exemple, de futbol femení, els professionals que cobreixen el futbol femení són igual de professionals, tant ells com elles. Són més les males praxis que arrosseguem en alguns periodistes que encara cosifiquen i tracten l'esport femení d'una manera sexista. Sí, més convencional o més antiga, potser, no? Perquè justament les guies del COI justament estan intentant fomentar que no es cosifiqui, que no s'infantilitzi tampoc a la dona, i el projecte Power també destaca que el 60% de la presència esportiva a les xarxes també oblida les dones. Llavors ha de ser un combo de situacions, o sigui, s'han d'alinear els planetes al final perquè això funcioni, i la importància també ja no de les dones periodistes sinó dels homes i de la gestió que fan els mitjans de comunicació en general. La responsabilitat deontològica com a periodista, tu has de tractar la informació tant d'homes com de dones amb el màxim rigor, amb respecte i amb professionalitat. Està l'infantilisme i el sexisme, com hem dit, no? Però després hi ha un tractament que hauria de ser continuat, perquè si no, no generes expectació. A mi no em serveix que la Mireia Belmonte guanya l'or olímpic. Mira, ha sigut portada. I l'endemà què? I l'altra? La Champions femenina, el Barça ha guanyat. Mira, han fet portada i 2 pàgines. I l'endemà? Clar, no basta, ha d'haver-hi continuïtat. Catalunya es troba a l'avantguarda de l'esport femení. Ja és un pas endavant, un 25% de visibilitat en té. És evident que l'esport femení, competitiu, evidentment, i de qualitat, els números surten. Els números surten. A mi, que estigui Catalunya al capdavant, trobo que té molt a veure amb el Barça femení. Ha hagut un boom molt interessant, hi ha moltíssim lector de Barça femení i crec que ha fet molt de bé al final al club.
en tractar el Barça femení d'aquesta manera. Vull dir, en el moment en què han fet que l'equip sigui professional i s'han adonat que hi ha al darrere molts seguidors, van obrir el Camp Nou, que la gent els hi deia, uf, el Camp Nou que fot, ja veuràs quin ridícul, doncs 90.000 persones, no? És a dir, es va omplir, no? Es va veure ja que hi ha una expectació molt interessant. Crec que aquesta dada deu venir del Barça femení, perquè és veritat que quan a la resta encara estem com la resta de països bastant al darrere. Sí, bueno, suposo que també, igual que els esports, els altres esports, el futbol, al cap i a la fi és l'esport rei, no? Els altres esports també els hi costa una miqueta sortir als mitjans, en el cas de les dones o de l'esport femení encara és més greu, no? Parlant de futur, quines recomanacions donaries a tant homes com dones periodistes si comencen en un mitjà de comunicació i el seu cap li diu que l'esport femení no interessa, tot i que ell o ella estigui interessat en cobrir? Doncs jo els diria think big. Vull dir, pensa en gran, perquè realment és una oportunitat de futur boníssima pensar en l'esport femení. No com a dir que bé vaig a fer-ho perquè em vull implicar en la igualtat, no, perquè realment val la pena, tindràs molts lectors, tindràs molta audiència, tindràs l'oportunitat de fer un periodisme de moltíssima qualitat. El mitjà de comunicació que ara no s'implica en l'esport femení està mort, està perdut. Aleshores que jo ho estic veient, vull dir, jo porto 30 anys al Mundo Deportivo, jo quan vaig començar era residual l'esport femení, no? I en 30 anys, que tampoc és tant, mira on s'ha posat, no? Però és que a més aquest creixement està sent molt ràpid i llavors trobo que val la pena, que no es deixi portar per la tradició, sinó que arrisqui, que tingui la ment oberta, que s'impliqui i que val molt la pena, no només periodísticament i professionalment, que tindrà una professió, doncs, com et deia, no? Que et permet ser professional de l'esport i del periodisme esportiu, sinó que a més tindrà l'oportunitat de contribuir en un creixement que no està bé. A una millora general, no? Al final, si sumes els dos esports, s'engrandeix el sector. Vull dir, si només parlem d'esport masculí o d'uns esports en concret, només estàs guanyant o donant-li benefici a una part. Per què no sumar l'altre i fer més gran el sector esportiu, no? I donar oportunitats i opcions a tothom. Exacte, i sobretot si la periodista és dona, endavant, perquè el periodisme esportiu encara és un dels últims reductes on hi ha molt poquetes dones, costa molt trobar-nes, les que n'hi ha... Bé, ja ho saps, costa molt que siguin directores, que siguin subdirectores, o si vas a un esdeveniment cobrir la crònica i no que et donguin només el peu de camp. És a dir, que és un reducte encara molt masculinitzat i si és dona, doncs endavant, perquè realment fa falta la visió femenina a tot el món, però en el món de l'esport encara més. Sí, en la gestió, no? El decidir què cobrim, què no cobrim, qui ho cobreix, de quina manera, quin espai li donem. I com ho fas? Perquè és molt maco, la visió femenina trobo que és molt important en el món de l'esport. I ens traiem aquests clitxers tan masculinitzats, tan masclistes, no? Sí. Que ara ja xirrien bastant. Per concloure, si poguessis implementar una sola mesura obligatòria, quina seria o quina és la idea o quin creus que seria el camí a seguir? Per mi, en el periodisme esportiu fan falta les quotes. Jo sé que són molt impopulars, no? La discriminació positiva no sempre està ben vista, però és cert que les quotes han funcionat molt bé en tots els terrenys, en l'empresa, en la política, etc. En el periodisme esportiu també ho faria. Jo diria 50% dones en les redaccions i 50% d'esport femení en els diaris. I ens sorprendrien de com aniria de bé, perquè tu ara agafes el Mundo Deportivo, el Marca, l'Esport, el que vulguis, i en paper, si trobes una pàgina d'esport femení, dona les gràcies. I això no és normal, això s'ha de revertir d'alguna manera, no? I jo doncs, crec que l'única manera seria implantar les quotes. Perfecte, Begoña, escolta, moltíssimes gràcies. Evidentment, queda clar que si no es fa esport femení, els mitjans esportius moriran, perquè és el que està creixent ara mateix, és la innovació, és un mercat nou a explorar, a explotar, que beneficia no només a la societat, no només a les atletes, sinó també a les empreses. Exacte, és que morts, així de clar ho dic.
Vull dir que fa uns anys no t'ho diria, però és que ara estem vivint... No és un boom, és que s'ha assentat ja l'esport femení i el que no es puja al carro s'ho perd i està perdent. Ho pot patir molt. Doncs bé, l'informe Power ha donat el mapa, ara només cal que els mitjans de comunicació vulguin recórrer el camí. Moltíssimes gràcies.